El centre de Cardedeu va celebrar ahir FETAMA, la 19a Fira d'Art i Artesania. Des de fa gairebé dues dècades, aquesta fira reuneix artistes i artesans al poble, els que durant els últims anys s'hi han afegit artistes de les rodalies. Aquesta 19a edició ha estat la que més paradetes agrupa, arribant a la xifra de 41 parades. Contents de la Fira d'Artesania, del fet a mà, és una forma de conèixer molts artesans que tenim aquí, que potser no els coneixíem, no? Cada any en venen de nous i veus gent de Cardedeu i del voltant, doncs que fan coses a mà. Quadres, bijuteria artesana i altres productes fets a mà van omplir les paradetes de la fira. Fet a mà l'organitza l'Associació de Veïns del Centre de la Vila de Cardedeu. La seva presidenta, Mercè Jubany, va celebrar que el bon temps acompanyés l'acte i considerava que Fet a mà és una oportunitat per a molta gent del poble de mostrar peces d'artesania que fan. La idea d'aquesta fira, doncs, com a associació de veïns, ens va semblar que a Cardedeu hi havia molta gent que feia manualitats i donar-li un cop a la setmana, un cop a l'any, poder treure el material al carrer. La fira Fet a mà va estar acompanyada de les actuacions de les escoles musicals de Can Turri al matí i de Lluís Collell a la tarda.